I després de la pausa tornem a estar aquí a la nit dels savis. Avui parlem d'avis, àvies, nets i netes. I ens acompanya doncs, l'Escola Pia de Terrassa. Han vingut una representació. I tenim el Francesc. Francesc, gràcies per estar aquí a la nit dels savis. A vosaltres. Volia fer algun suggeriment o algun comentari, Francesc? Sí, respecte a la intervenció amb coses d'educació dels pares, que els avis no intervinguessin en aquestes coses. I ho trobo perfecte, perquè els avis estan per ajudar, però no per intervenir en coses d'educació. Això és el que em sembla a mi. I vostè com ajuda? Com ajuda? Va buscar el seu net? Com es diu el seu net, ha dit? Marc. El Marc. Marc Gómez. El va buscar al col·legi? L'acompanya alguna activitat? Algunes vegades he anat a buscar-lo. Sí? Sí. I amb activitats també em demana ajuda que li dono. Molt bé, fantàstic. Marc? Em sembla que hi ha la Mireia que ens vol dir alguna cosa. Francesc, si el vol passar a la Mireia, que el té darrere. Mireia. La Mireia, evidentment, és una neta. Mireia, què ens volies dir? Aviam, què ens vols explicar? Nosaltres, els nostres avis ens mimen molt, sempre, i a nosaltres sempre ens agrada que els avis ens demanin ajuda. I, per exemple, ara l'avi fa anglès. Ostres! Fa anglès. L'avi fa anglès? Fa classes d'anglès, sí. Sí, molt bé. I a nosaltres ens agrada quan ve i diu, mira, vull anglès, he après això i haig de fer els deures i no el sé fer. M'ajudeu a fer els deures? Ah, o sigui que el que entenc, que a l'avis us mimen, us ajuden, però vosaltres mimeu i ajudeu. I a nosaltres ens agrada també ajudar els avis. I mimar, també mimeu? Sí, també, també. Ostres! Sí, quan em venen amb l'iPad, mira, que aquí surt una cosa que no sé què és això. Fantàstic, molt bé. Ens agrada també ajudar-los. I el teu avi com es diu? Josep. Josep, com va l'anglès? Pues molt a poc a poc, eh? Molt a poc a poc? Sí. Bueno, tens tot el temps pel món, eh? O sigui que no hi ha pressa. Però bueno, calma, i amb aquestes ajudantes ha d'anar bé. Van bé aquestes ajudantes? Sí, ja van per cursos superiors aquestes dues. Em sembla que van per mestres, jo què sé. Bueno, jo què sé, ja. Però, Josep, està content amb l'anglès i sobretot amb les netes? Més amb les netes que amb l'anglès. Bueno, amb l'anglès, good morning i poca cosa. Good morning i ja està, no? Bueno, però pot practicar l'anglès amb les seves netes. Algú ens vol dir alguna cosa? Aviam, aquell jove d'allà... Aquesta senyora que fa molts menjars. Sí, aquesta... Vinga, va, passeu el micro. Aviam, tu, explica'ns una miqueta. Els teus avis t'ajuden amb alguna cosa, col·laboren amb alguna cosa, venen a buscar, digue'm. Ara no gaire. El teu nom, perdona? Miquel. Miquel, explica't. Ara no gaire, però quan érem més petits, més sovint, sempre venien. I a l'estiu, normalment les primeres setmanes, també venien allà a la platja i ens ajudaven. Però també els havíem d'ajudar nosaltres, també. Perquè, per exemple, sortien de l'aigua i, clar, s'havies d'ajudar. O sigui, que ells t'ajuden, però tu a vegades també els has d'ajudar. Bueno, on no arriba un, arriba l'altre, no? Sí. On arriba un i l'altre. I a què l'ajudaves a sortir de l'aigua? Home, allò que la sorra era llisca i això, i tu, doncs, vas ajudar. Costava una miqueta, no? Sí. Els hi faltava una mica d'empenta? Sí. Molt bé, molt bé. Més per aquí, aquest senyor, vinga. El seu nom? Rafel. Rafel. Mira, a mi el que els agrada la canalla i els hi expliquis tremenderies de quan és. Ah, això tots, no? Sí. Molt bé. Sí, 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 sí. Aviam, el problema seria, després, Rafel, que això ho posin en pràctica. Això m'ho ha dit a l'avi, això ho feia l'avi. No, són coses que no, però... De vegades, quan anem a sopar amb ells, sí, doncs els explico, i si no els explico, m'ho diuen. Quin en tens per dir? Jo a Rafel li diria, quin en té per explicar-nos aquí la nit dels savis? No, n'hi ha. Ah, com jo no sóc el net, no? Te n'explico una de Can Colapi. Vinga, va. Una de Can Colapi, hi havia un professor, que no me'n recordo com es deia, però li deien Pelacanyes. El Pelacanyes. Sí. I un dia sortia i nosaltres vam dir, Pelacanyes! I vam marxar corrents. Sí. Però llavors resulta que no va passar res, però a la tarda ens esperaven i ens van castigar no sé quants dies o unes quantes coses. Ostres, tot per dir Pelacanyes, no? Pelacanyes. Molt bé, jo torno a la taula, si en algun moment algú vol dir alguna cosa, algun comentari, no hi ha problema. Passa el micro cap allà que li tindrem cap a l'àgueda. Ara fa un moment estàvem comentant una paraula que jo em sembla que ja no es diu massa, que és la canalla, anar a la canalla. La Maria Jesús està treballant en un llibre que esperem cap a la primavera, que el puguem tindre. I la primera part del seu capítol, del llibre, diu, per què es parla tant del que fan els avis amb la canalla? Què vols dir amb aquesta pregunta? Perquè preguntes, m'agradaria que responguessis. I tant, ho intento almenys. Sí. És a dir, la paraula canalla, per començar només amb aquesta paraula, l'últim llibre que vaig fer, que és Educar no és tan difícil, és la primera cosa que l'editora em va dir, però canalla vol dir una persona que és dolenta. Dolenta, no? Això mateix. Jo li vaig dir, no, en el Vallès no, perquè l'editora és d'Osona.
I vaig dir, en el Vallès és una paraula que la fèiem servir, que ens agradava. La canalla. Les criatures i la canalla. En lloc d'anar posant el nen, la nena, vull dir, i és una paraula que engloba nens i nenes, i bueno, ha agradat moltíssim, i per tant, ara aquí també. Però d'alguna manera jo penso que aniria en aquesta línia, no? Que no se'ns acudís pas d'en algun moment fer una escola per avis i àvies perquè facin bé d'educadors i educadores de la canalla. I llavors, en molts llocs, a la sortida d'escola, a la boca de pares i mares, està sortint, és que esclar, ara quan arribem a casa, com que ha anat a casa els avis, mira l'àvia què ha fet. I tenim associada la paraula avis i àvies quan es parla de l'educació de les criatures com els causants de les dificultats que tenen pares i mares. I en algun cas m'he trobat, curiosament, amb algun atac de gelos. Ui, la gelosia. De gelosia de pares i mares. Coita el meu pare, l'avi, tu el veus, ara està per terra. A mi no ho va fer mai. Coita ara què està fent amb la canalla. Té amb aquesta tendresa. I els abracen i els hi fan petons. A mi no m'ho va fer mai. Jo dic que tens un atac de gelos. Però és que quan era pare hi havia coses que no tocaven. Ara que és avi, sí que ho pot fer-ho. Clar, però ara quan estàs dient això, què creieu que toca que facin els avis amb els nets? Què porten els avis amb els nets? El que deia el Rafel és clau, perdó. Sí. Explicar trapelleries, això ho hem de fer-ho. Sí, no sé què. Realment, jo crec que això que ha dit ell, jo ho he fet a més amb els alumnes, de fregir... Explicar trapelleries? Sí, no, explicar-los les meves, perquè ja també tinc una edat, encara que no sóc àvia. Però sí que una de les coses que treballàvem era la història d'amor, per exemple, de com s'havien conegut els avis. I que vinguessin a explicar-ho. Alguns van venir o van fer-los una... O sigui, però de trucar per telèfon a Andalusia... Sí. I tots... I va ser molt bo perquè els de llengua em deien... Com que jo treballava amb nens de reforç, com a psicopedagoga, em deien... Diu, tu no treballes segons quins conceptes de llengua i tal. Dic, a tu t'ha passat que demanes una redacció i te'n portin quatre? Perquè tots els avis van voler explicar la seva vida. I perquè realment, jo crec que la pregunta que has fet de què és el que han de fer els avis, jo penso que aquí ha sortit des de mimar, lo de cuinar, lo de nodrir, és a dir, aquesta idea dels macarrons o els canelons de la iaia. Consentils, això és també, que, és que això és que no ho oblides a la vida, vull dir, és algo entranyable, que jo crec queda. Que és lo entranyable. Et torno a dir, abans, mentre els pares estan educant, han d'estar molt al peu del canó de... Però els avis estan ja gaudint de, torno a dir, de l'èxit, de que ja ha sortit bé, de que ja han tingut uns fills, de que això continua. Per tant, es poden permetre fer tot allò que mentre estàs tan... I clar, poder rescatar això a l'escola com un element educatiu, jo no crec que els avis tinguin que estar anant allà a l'escola a educar. No, no, però que l'escola inclogui tot el que significa als avis, li dona un sentit molt profund i, un valor i això molt és algo que crec que s'hauria de fer a tot arreu. No? És el que estem d'alguna manera proposant i els llocs que ho fan. Llavors, una de les coses que proposem a tot arreu on estem treballant és fer el genograma, és a dir, fer els arbres genològics amb diferents nivells, tant a P4, P5 com amb nens de batxillerat i amb nens de l'ESO, i és impressionant com ells poden després rescatar informació des de que el meu avi el van matar a la guerra, què va passar, és a dir, i com en poden parlar i com això, veus que s'emocionen i poden realment entrar en aquest valor profund d'agraïment de tot el que han hagut de fer i com ara estem gaudint d'aquell esforç en comptes de criticar o de jutjar perquè són diferents o perquè és això que a vegades deia la Maria Jesús. Estem parlant dels avis que porten els nets. I ara, un moment, Victòria, però... I els nets què porten, els avis? Dèiem allà que l'ajudem a treure de la platja, l'ajudem amb anglès, però jo crec que alguna cosa més, no, Victòria? Doncs no, jo precisament puc contestar aquesta pregunta perquè ara ella m'hi ha fet pensar de que jo he pensat, jo penso que encara que, esclar que sí, hem de ser tots molt positius i així, però és veritat que els avis a vegades, doncs sigui perquè estan més cansats per l'edat i coses així, no sempre estan amb aquest bon humor i aquesta alegria, doncs... I llavors, a mi em sembla que també s'han d'anar adaptant als canvis de la seva mateixa naturalesa i d'això, inclús d'haver-te jubilat i trobar a faltar l'horari de la feina i llavors t'exigeixes més amb les tasques que són una mica que a tu et semblen més avorrides. T'has d'adaptar. Llavors hi ha un altre net o neta que si està a l'adolescència i també s'ha d'adaptar. No, però m'agrada recordar això, de que jo he vist casos, però els he viscut,
d'avis, això no és un conte, és veritat, d'avis que un dels dos no es trobava bé i la mare potser s'acabava de jubilar i que ha convidat una temporada amb aquell net que els pares diuen que com que no és com abans, que no l'aguanten, que és insuportable i tot. I l'han tingut una temporadeta i ha canviat. I doncs s'han ajudat mútuament, perquè la nena allà tantes hores al mirall, potser els pares no aguanten, i el nen que se li fan els peus grossos i va donant cops a tot arreu i desmanegat. Llavors, avis i nets adolescents, segur que es comuniquen bé. Jo crec, Victòria, que s'han de comunicar i entre ells han de fer el màxim possible. Home, penso, sí, que perdona, l'avi els hi dona tota la part de tendresa, afectivitat, però el net també els hi dona l'alegria, l'esperança. I ells han estat, pares i adolescents, mutua, Mariona, clar. Ells tenen una experiència, això que diu ella, no cal una escola de pares, ja saben. Però tu, Mariona, per exemple, tu ho vius cada dia, i què comenten, i què parlen, i què diuen, i què senten els nets i els avis i les netes i les àvies allà a l'escola. Fantàstics. Sí. I a més, bueno, a l'escola també intentem, el que tu em comentaves abans de lo del lema, però sí que intentem fer algunes activitats més sistemàtiques, sí, que fem participar els avis. I llavors intentem fer tres activitats durant l'any. Un és que els avis ens vinguin a explicar tot lo de l'arribada de Terrassa. Uh-huh. I això, clar, per ells és poder compartir la seva història amb els seus nets i amb els amics dels seus nets. Això per ell és molt gratificant. I pel net també, perquè el seu avi és allà, és el protagonista, és com el que narra aquella història, no? I això per ells és molt fantàstic. És com un orgull, no? I tant. Però, clar, no penseu que infrautilitzem a vegades les capacitats de les persones grans, Maria Jesús? Sí. Absolutament. I encara hi ha massa aquesta mirada de que a partir d'una certa edat, bueno, tu ja ets gran, tu no t'hi fiquis, tu ja seu i descansa, vés-te'n a passejar per la platja, no t'amoïnis, sí, no? Sí, vés a fer ioga. Això mateix, també, sí, així et tranquil·litzaràs, sí, i no empiparàs tant, no? Sí, sí, sí. Llavors jo penso que hem de donar espai que tothom pugui fer el que li vingui de gust, tampoc es tracta d'obligacions ni itineraris prefabricats, però entendre que, a més d'explicar tota la història familiar, les trapelleries que fèiem nosaltres i les que feien els pares i mares, però penso que s'ha de valorar tot el coneixement i l'experiència, fruit no només de l'experiència professional, sinó personal, clar, aquesta experiència d'haver viscut. Mm. I que, a més, ajuda que les criatures no es pensin que el món és com... És a dir, que ja coneixen tota la trajectòria del món, i no només des de l'experiència personal, sinó en el moment en què dius, per exemple, que els pares i mares d'avui dia, de 40 anys, suposem, no hi havia bolquers d'aquests que es llencen, la canalla obre uns ulls, com unes taronges, i la primera cosa que se'ls acudeix és a dir: pobre pare, què feia? Com dic, per què no li dius a l'àvia? Perquè el pare feia pipi caca com vosaltres. Clar, clar, clar. Vull dir que el problema no era de la criatura, el problema era de... Però clar, és el que deia la Victòria, que és un procés d'adaptació als temps, a les tecnologies. I a la història, aquesta història que ha canviat tant, clar, perquè ara diem que les criatures canvien els fulls així. Sí. Però és que si els ensenyes un telèfon dels de rodeta, se'l miren i diuen: això per què serveix? Clar. I ha canviat molt de pressa. Per tant, recuperar aquesta trajectòria del canvi social és importantíssim. No hem de perdre això. No. Hi ha una frase que és molt important, que vull llegir-la, del president de la Societat Espanyola de Geriatria i Gerontologia, que és el Pedro Gil, que diu: cuidar els nets ha de ser una activitat agradable per a grans i per a petits, però no pot esdevenir una càrrega pels avis. Entens? Ho han de fer per voluntat, perquè volen i perquè poden, perquè molts avis igual no poden per la salut, no poden perquè estan lluny, o inclús perquè a vegades hi ha problemes familiars, no? O sigui, els avis, les àvies, no les hem de forçar, no? A cuidar els nets. Això a mi em sembla que s'ha de vigilar, això, eh? Primer de tot, aquí hi ha un problema, que a vegades la mateixa àvia, com que ha estat jove i té el cap molt clar, perquè quan parlem dels avis, avui dia costa molt fer-se gran. Vull dir, és que el tenim costa el cap molt clar. Veure les persones, sí, grans, perquè fins i tot ho ets i quedes com dissimulat, perquè et fas quatre ratlles rosses aquí al cap, i no és que això, és veritat, et fas gran. Però llavors, aquí hi ha d'haver la humilitat de l'àvia o de l'avi, a vegades, de dir: jo no puc més, clar, i de saber demanar, i de saber dir: per favor, jo avui no et puc tenir la criatura. I no tenir vergonya de dir: perquè me n'haig d'anar al cine amb unes amigues, perquè anar al cine
és una activitat superformativa i saníssima, no és cap pecat, no. Bueno, i encara que se'n volgués anar a ballar, que vagi on vulgui, no? O encara que vulgués fer un pecat, també el podria també fer, no? També el que faci, sí, és que si no sabem, fem, no, no podria fer. Clar, no, per això us dic. Llavors, s'ha de saber demanar. Sempre és més important que no fer-se la víctima i anar dient, com aquella, no? Pobreta de mi, quan que pateixo i que poc em queixo pels passadissos de casa seva. Jo penso que hem de saber demanar, ai, te vaig donant copets, que amb el micròfon us deu escoltar una cosa estranya, que hem de saber demanar i no ens oblidem de que hi ha moltes persones, encara que ho diem ara així alegrament, d'aquest 50% d'avis i d'àvies que col·laborem i que ajudem, la meitat tenen el síndrome de l'àvia esclava, de tal manera que no tenen temps ni d'anar a buscar les receptes que el metge els hi dona. Però això no ho dic jo, això ho diu una enquesta que es va fer amb un congrés de Linyola. És una enquesta perquè la societat hi és. Exacte. Digues, anem a seguir. Sí, que aquí jo amb això del que diu ara la Victòria estic completament d'acord, perquè venim molt d'una cultura de sacrifici, sí, sobretot la dona, de que ha de ser doncs, la que diu sempre amén, la que diu sempre que sí. I a mi m'ha passat a vegades de fins i tot a la consulta rebre alguna àvia de dir ajuda'm, perquè em costa molt dir-los que no a les meves filles, i com, perquè em sento molt malament. I venia a demanar ajuda per a veure com ho he de fer per poder dir que no, perquè si no sembla que sóc mala àvia. I dic, no, o sigui, per tant és com, jo crec que necessitem donar-nos permís per a cada etapa fer, com molt bé ha dit la Maria Jesús, fer el que realment necessitem. Clar. Perquè si no es dona per sentat, que mira, ja em cuidarà el fill, la meva mare, ja, i bueno, demana-li permís, pregunta-li a veure què vol fer, perquè ella s'ha passat tota la vida treballant, i ara potser també té altres espais i altres necessitats d'anar-se'n amb les seves amigues, o d'anar-se'n al cine, o d'anar-se'n a la platja o al balneari, o senzillament d'estar tombada prenent el sol. I té dret a fer això perquè ja s'ho mereix. I per tant, una cosa és... Que els que haurien de veure, perdó, però abundant amb això que tu ara segueixes, són els fills que també, i que ara ens estan escoltant molts i veient joves, que són els que han de tenir aquell sentiment de veure fins on li poden demanar la seva mare també. I sobretot, a vegades, una mare i un pare, un avi, també se sent molt... Està molt content també quan li diuen moltes gràcies, perquè potser... Tampoc es trobarien tan malament si al costat de la feina que estan fent hi hagués aquest agraïment. Però vaja, els fills haurien de saber-ho bé, veure fins a quin punt es pot, perquè també és veritat que hi ha molts avis i àvies que sí, per la situació econòmica dels fills, que ara ells, etc. Aquests casos que realment ni víctimes ni res, que ho han de fer per força, perquè tothom ha de... Això que m'estàs dient, Victòria, que és molt important. Però és important. Creieu que abans hi havia més respecte a la gent gran? Que es tenia més en compte, que es valorava més la gent gran? O creieu que no? Què opineu? Home, jo crec que la cultura capitalista ha posat molt l'èmfasi en uns valors d'allò que es diu sal i tirar, i de que a partir d'una certa edat és com que ja t'aparquen. I això és terrible, perquè neguen realment el valor de la saviesa, aquest programa que es diu Els Savis. Sàvies, sí. Precisament la saviesa s'adquireix amb l'experiència i amb la vida. No, un pot tenir coneixement quan és jove, però la saviesa l'adquireix a través de lo que ha viscut professionalment, les experiències que ha superat a la vida. Això et va donant com un pòsit. I clar, que aquestes persones no siguin tingudes en compte ni a les empreses ni a les famílies, és una verdadera pèrdua de temps i d'energia positiva i de coneixement i d'amor, perquè això... I per tant, jo crec que en aquests moments això estem tornant a veure que és necessari rescatar-ho, perquè s'ha menys tingut. I per tant, crec que és absolutament necessari, per això deia al principi, que a les escoles ha de ser com curricular el valor dels sistemes humans, del que aporta cada generació, per poder realment fer aquest abraç de generacions. Què aporten els joves? Clar, doncs... Mira, jo t'ensenyo anglès i tu m'ensenyes no sé què. I aquest intercanvi ens manté joves a tots. Perquè el que fa ser grans és quan la neurona ja no fa connexions noves. I per tant, el que es tracta és que tots fem connexions noves. Bones connexions i que creixin bona xispa. El que passa és que jo penso que és un aprenentatge que se'ns ve de nou a tothom. Perquè quan hi va haver-hi el pagament de les pensions l'any 1800 no sé quan, era perquè la gent es moria als 55 anys. I si hi havia algun desgraciat que vivia fins als 65, van dir, pagueu-li alguna cosa. Doneu-li alguna cosa. En tot cas, també hi ha tota la cultura de la imatge. Ara hem d'aparentar no tenir l'edat que tenim.
Llavors, esclar, a vegades et diuen no aparentes l'edat que tens. Jo sempre et dic que he d'anar vestida com la vella Quaresma o tota què? Tota negra. Entens? Clar. Llavors, esclar, és tot un aprenentatge que no és que tampoc potser es valorés molt més abans, però és que hi havia molta menys gent gran abans, perquè es moria molt més aviat. Una mica el respecte, i que s'ha de tornar a recuperar el respecte cap a la gent gran. El respecte a les persones, sí, en general, per això. Perquè... I això, el que dius a les escoles, i jo penso que s'ha d'anar fent, treballar molt els valors, el respecte cap a un mateix, cap a un proper, però també cap a la gent gran, com et tracten a tu i com tu t'agradaria que tractessin. Però no és que abans n'hi hagués, que les escoles, això, però, que clar, abans jo... educaven, sí, també és tampoc, un dia. Però jo penso, jo el respecte que tinc cap al meu avi o cap als meus avis, i de vegades veig gent i dius, pues no li té el mateix respecte que jo li puc tenir al meu avi. Això no es pot perdre, perquè gràcies a ells... Tenim unes preguntes, tenim molt poc temps. Necessitem el micro al públic, però, ostres, tenim molt pocs minuts. Tenim primer una joveneta que tenim allà. Molt ràpid, que quasi estem fora. Digue'm el teu nom. Anna. Anna, digue'm. No, que jo deia que, o sigui, que nosaltres tenim molt respecte als avis i que cada divendres anem a dinar a casa seva. I, o sigui, tots els nens ens ho passem molt bé, però també tenim molt la consciència de que hi ha molts temes que no podem parlar amb ells perquè... Bueno, per respecte a ells, que no se senten còmodes parlant d'això. Clar, molt bé. Alguna aportació més aquí? Primer aquí, després el Rafel. Primer aquí, després a darrere. Tu mateix, vinga. Jo, amb això del respecte, abans era un respecte jeràrquic. Sí, més autoritat. I manaven. I avui... Hi ha menys respecte, però hi ha més amistat, hi ha més... Bueno, és més quotidià, és comunicació. I es poden dir les coses més pel seu nom, i entres més amb tema amb el que vulguis. Bueno, tot és molt més proper. Clar, clar, clar. Han millorat molt amb la llibertat d'expressió. Sí. En general, és molt maco i flors i violes. Però em fa l'efecte que hi ha uns casos bastant tràgics... Clar, que més el micro, una mica més el micro, així. Perquè m'imagino que hi ha avis que han d'aguantar perquè els pares estan separats, perquè hi ha problemes econòmics, perquè... I llavors ho han de fer-ho per força, encara que poder no vulguin, però, esclar, si l'home ha marxat, no passa la pensió, la dona ha de treballar, els nanos queden fora de casa i no arriben amb els quartos i tot plegat, vull dir, aquest tema també és molt delicat, penso jo. Sí, sí. L'hem apuntat una miqueta, oi? Jo crec que és tota aquesta informació, jo agraeixo al públic aquestes aportacions, que són molt riques, molt entenedores. Avui hem parlat dels avis, dels nens, de les àvies, però no creieu que és molt important la gent gran dintre de la societat, que tenen molt a dir? I tant. Exacte. Sí. Penso que hem de donar gràcies, perquè gràcies a ells estem aquí. El camí que ells estan fent, nosaltres l'anem seguint, però ells l'han construït i nosaltres seguim endavant. I hem d'estar al dia per construir-lo i no encallar-nos en batalletes només. I tant, i tant, anar fent bé. I una cosa que a mi m'agradaria dir és que també nosaltres treballem molt el tema dels dols. Perquè, per exemple, quan parles amb els nanos, jo he treballat molt amb adolescents, i coses de la seva infància, de cop i volta es posen a plorar perquè parlen de que se'ls va morir l'àvia. Per tant, llavors, com podria dir, bueno, l'àvia s'ha mort o l'avi s'ha mort, però sempre viurà dintre teu perquè tot el que tu us ha donat ho tens a dintre. Recordar llavors, com ajudar també al tema dels dols, perquè les generacions evolucionen. I uns se'n van i uns es queden. Això també és algo que és el que té a veure amb l'educació emocional. Jo penso, Mercè, que aquest tema és molt important, l'educació emocional, com controlar i com portar el dol. Un programa en parlarem, del dol, com administrar el dol, els sentiments, perquè també forma part de la vida. I com forma part de la vida se n'ha de parlar i se n'ha d'informar. Jo agraeixo que hàgiu vingut aquí a la Nit dels Savis, que han parlat amb aquesta llibertat i cadascú ha exposat el que ha sentit, el que ha volgut, i sobretot el públic que ha participat molt, el públic de l'Escola Pia. La setmana que ve tindrem un tema totalment diferent. Aquesta setmana, avis i nets, i la setmana que ve parlarem de la sexualitat en la gent gran. Perquè quan et jubiles, quan ets gran, també tens ganes d'altres coses, d'emocions, de sentiments, o no. Cadascú podrà dir i participar. Si voleu vindre com a públic, és molt fàcil. El 93 788 33 33, 788 33 33. Ens veiem a un altre programa de la Nit dels Savis. Cuidar els nets ha de ser una activitat agradable per a grans i petits, però no pot esdevenir una càrrega pels avis.